A veure, 6 contactes. Bueno, anem cap a dins. Com que party leader? Leave the party. Foto el camp de la party, bye bye. Sí, sortim tots. Sortim tots de la party. Hòstia, és bo perquè et diu join friends i no et deixa entrar. Ah, no, visit. Ah, però a mi ara no em sortirà. Aviam... Crusader... Join friends. Esteu en dos llocs diferents. Ja esteu a dos servidors diferents. No, esteu junts. No, l'Studs està en un i el Grifus en un altre. A mi no m'ha sortit lo de... En quin hi ha menys gent? Tots dos estan a 49 de 50. Vull dir que... Bueno, Potser no podíem entrar per això, clar. Escolta, sortiu. Retirada. Però què passa? Que només hi ha dos servidors. Oita. Mira, online, contact Studs. Create animation... 40... Definition not found. Clar, o entro amb l'Studs o entro amb el Grifus. A quin servidor ens estan? No ho sé, jo poso Best Region... Bueno, vaig a Join Friends. Fem una cosa, entrem tots a un i en que hi hagi menys gent entrem tots. Però és que tots dos estan 49 de 50. Aviam, jo acabo d'entrar, vaig aviam si puc matar algun tio i... Mare meva. De servidors n'hi ha 3. USA, Europa i Austràlia. Però vols dir que és un sol servidor, això? Si anem a USA, podem triomfar com els palometes que... Anem a Austràlia o què? Mira, 48, ara només hi ha el Grifus i 48 de 50. Oita, doncs entra. Que entrin dos. Ja, però no hi cabem tots, Bueno, però a poc, abans eren 49 de 50. Però això, clar, Tot i entrar jo, Jo estic entrant a on està el Blaucat. Ah, veus? Doncs llavors ja estarem 50 de 50, aviam si marxa algú. Va, comencem a matar gent. A quina nau? No, un moment al joc. Ah, qualsevol. Espera'm El servidor del Grifus. Falta entrar dos. Touch anywhere. Aviam, ara. I algú ha pogut entrar a Polisar ja? Sí, jo hi soc. Hòstia, que bé, tio. Estic demanant la nau i tot. Que bé, mare tinc meva. la ship delivered. My ship is delivered. Jo aquí. sí, doncs amb el que trigarem arribat al treball de la plataforma. Mare meva, està anant super fluid. És xoc. Mare meva, la mega velocitat. Estic a la base. Quants esteu a dins? És ironia, això? O... Sí, soc. Soc. Quants sou dins? Jo estic amb negre. Jo sóc 20. Sí? Sí, vaig on les naus. Ara. Estic dins. Bueno, hosti tu. Jo me'n vaig que ve 02. Que esteu a la B? Sí. A veure si estem a la mateixa. Ara estaràs a la Z. Va, jo també estic dins, però no estic a Porto Lissar. Com que no? On estàs? És que sóc un criminal. A Grimhex. Bueno, ja ens trobem allà on sigui. A veure... Veig alguna nau o quina n'hi ha? Fem la party des d'aquí dins o què? Sí. Sí, no? Espera, que estic Jo entrant. tinc la Cutlass aquí fora. Vale, doncs agafo una moto o què? Ai, cap, perfecte. Sí. Les motos no fan Quantum Travel, No, però a dintre de la nau sí. Ah, però la nau sí, clar. N'hi caben dues? I caben dues, sí. 3. Aviam, que no em deixa veure els contactes, tu. Bueno, ja estic dins. A la nau hi caben 6, 7, 8, 9 en el meu. O sigui que crec que hi cabem. Vale. Jo estic a l'AC. A la C, me cago en l'ou. Tinc 4 naus a la party. Quin falta? Qui ha dit que està a la C? Jo, al Hardlock. Però és igual, ara agafaré
En el C7. Estem tots a la party ja o no? Faltarà el Harlock. Som 5 ara? Cinc, la party cinc. són cinc. Qui falta? O érem 5? Érem 6, no? Som 6, som 6. El Dimúscul falta. Sí, No, jo en veig dintre la part. és veritat, està a la party. Ah, sí, és veritat. Falta Ivan Molla hi Harlock. és... Repeteixo, Harlock. Jo he anat... Vale, ho torno a convidar. En quina plataforma teniu la nau? Jo estic a la D, de Dinamarca. Vale, ja... Ah, no, has time out. Ah, a la B estem. A la com B. dic Jo. Sí. Jo també estic a la B. Doncs No, mira, no, si veniu sí, ja hi a soc. B02, Glaucat, si jo B02 soc, estic jo. Digues. jo soc a la party, Glaucat. Estic a la A, jo. Com anem? Amb quines naus anem? Jo tinc la Cutlass aquí fora. A la B, dius? Pues vinc volant. B02, sí. B02. Doncs jo vinc caminant, si no us importa. Sí, home. Anem amb una sola nau? Com anem? Sí, no? Sí? Llavors vinc volant o què? Vinga, va. No sé Però tu estàs a B? Jo estic a la A. Ah, doncs... Complicat, no? Complicat. Arribaràs a la A. Ai, com arribaràs a la B? Volant, no? Bueno, és que tota la plataforma és B. El servidor representa que t'ha carregat la plataforma A en comptes de la B. No, hi ha 4 plataformes a Sí. Port Olisa. Ui. Aviam, el lagazo. Vale, ara ja. Baixo fatal. A veure, si estic a la B queda darrere meu. Ui, qui és aquest? Vale, m'haig d'enlairar en algun lloc. Quins lagazos, nois. Què passa, que si no tens naus demanades no pots sortir a les plataformes o què? Sí. Que I has de moure, no moure les portes. o sigui. Hòstia, m'ha estat a punt de rebentar el cor. Ara. Tinc el cor a 170. Però Ah, què? sí. Per volar? Palmes. No, estava corrent per aquí la pista. Ah, no, això no es pot fer. Però tio, però què és això? Si he corregut 100 metres. Però que vas amb l'armadura pesada. No. T'haurien d'haver els companys a... Què? Algú arriba a B02? Està. També Jo estic a punt d'arribar. pots fer una cosa, Ah, enlairar-te i venim. Sí, cert. T'enlaires i vas per aquí recollint els... Bueno, ara ja estic volant. Que trigaré una mica, em sembla. Bueno, el cor va baixant. Sobreviuré, nois. Ai. Què està passant aquí? Que se m'ha quedat enganxat al cable? Vinga, va. 110. Això deu tenir això. Hola! Ui, estan disparant. Qui dispara? Sí, estan disparant. La A compi. mi, m'estan disparant a mi. Qui et dispara? Deu ser criminal. Ets criminal? Segurament. Hòstia, haurem d'anar allà al... Bueno, surto de Porolisa i em aneu a buscar, vale? A on? Vaig amb la moto. Ja, aquest tio, perquè no es mou. Vale, doncs, aviam, un segon. Aviam, que jo estic venint, no marxis. M'elevo, eh? Ah, sí? Ui, però ja estava tancant aquí de puta Que mare. si no em petaran. A veure... Jo estic ja començant a veure la plataforma B, però no sé quins números. El 2 és el que estic jo. El És una 2... putada que no ens puguem veure els noms d'aquí. Sí. Sí. Perquè... Sí, és una merda. Això ho han de millorar, Bueno, de millorar tantes coses. Sí, no sé qui és el que està amb mi, però està fent el walk. Jo, compi. Vale, doncs. Estàs aquí dalt?
No ha apretat. És una de les plataformes que estan més amunt? Sí. Que no sé si ets aquest o estàs a l'altra banda. Hòstia, em quedaré sense tanc. Que si no, anem a buscar-te. Total, Mira, estic a... Conyo, a la 09? No, 06? Com se sap si és 06 o 09? depèn. Si la del costat és el 5, és el 6. Uf, hòstia, estàs allà veig la Cutlass, però encara estic venint. No sé si em veieu? Vale, jo em començo a elevar. Vale. Uf, falta que me'n recordi de jugar, Aquest joc fa molt que no hi jugo. A veure, Ja estic arribant! flight ready. Espera, espera! Tanques la porta de darrere, que no se'n vegi el gat. A l'altra banda, què és això? Em veus aquí? És que estic a la... Ui, que estic... No te l'he vist ara, que ja estic aquí. Ja veig la porta aquesta. Oh, hòstia, tu. Vale, entro per darrere, Sí, S'està aixecant i... està obert o tancat? Tancat. Vale, espera. Ara. Vale. Ui. Ja estic a dins. Ok. Uf. Està puta mare. Quan som? Aquí dins? 3. Conyo, i els altres? Al final. Bueno, m'he posat el copiloto. Mare meva. He hagut de... Se m'ha craquejat. Hòstia. I ara estic esperant a que podem entrar. Aviam, que me'n recordi com es feia per treure la pantalla F. Per veure l'exterior de la nau? La F4. F4. F4, és que no ho I recordo. perquè no se't mogui la Z. Sí, cert. Aviam, qui falta per entrar? Estic No entrant jo. Per arribar a la nau, vull dir, perdó. Jo estic saltant a Selim per treure'm lo de criminal. Cap a Port Caire. Vale, esperarem Aviam, els tuts, el Hardlock encara no ha entrat a la party, no? No, estic entrant al server. Vale. Vale, aviam. Una cosa, esteu asseguts tots? Jo estic al copilot. Vale, i si ara dono la volta... Algú cau? Vull dir, si estàs assegut, No ens matis. Oh, és que molt èpic. Mare meva. Qui més estava dins la nau? No ho sé, l'Honrat era? Un rat? Sí, voleu, estic a una torreta perquè no... És que no trobem la cabina. Bueno, així estàs bé, no? Vale. És tu, Sí, és tu on ets? Sí. Jo estic aquí, és que s'havia quedat bloquejat el ninot flotant a l'espai i m'he tingut que suïcidar i tot m'estic tornant. Vale, vale. Ara estic a la plataforma D una altra vegada. A la D? Que la trobo, Bueno, anem-lo que a buscar. Que la trobo, ja la tenim. Per on Ja esteu? la tinc, localitzada. Ja vinc jo, ja vinc. No, això... Port Caire està bastant ple de penya. Digue'm en quina. Bé. Aquí. A quina vas? A la D, Sí, però quin número? el que tu diguis. El que estiguis més a prop. No sé, ara estic a la sala, o sigui que... Val, no, doncs. tinguis a sota? Sembla que a la 02, que no hi ha ningú. 02, vale. Vaig Si cap me'n allà. recordo, es baixava amb el control, sí. Sí. Ja, deixa'm mirar per fora. Jo estic a la B. Vaya, hombre. Podríem haver anat amb diverses naus, també.
Amb un parell, ni que fos. Encara puc treure la meva, vull dir que com vulgueu. No! Que em foto hòstia. Ui! Ai, on vas? Demana pista, no? Que si no... Aquí me la donaran aleatòria, sí. No, bueno, et donaran la que tens més a prop. Que tens més a Ah, prop. sí? Pues espera't un segon. Treu el tren i... Vols Sí, que te la demani o...? Ja està. Vale. Deixo que la nau. Quina nau? Vale, la U A la on hi ha meva. gent. On hi ha gent m'ha donat. Hi ha un tio a la U. Aparca aquí. T'han dit la U? Sí, Però si hi ha una aurora, no? sí. No, Suposo doncs- que és... Ah, no, Sí, és la U, és la U. Si baixes una mica, puc pujar, no cal ni que t'arreixis, si vols. Ah, mira, ja el veig a baix. Què tal? On esteu? Hòstia, que petit que et veus, tio. Sí, tio, és una formiga. Hòstia, sí que bo. Hòstia, la imatge aquesta ha sigut brutal, eh? En quin esteu? Espera que jo no tenia control, eh? A la 02. Però quina lletra? La D, de Dinamarca. Hòstia, una mica més i hi ha terres a baix, eh? La bona... Què dius? Que va, tio. Home, mira't per fora, tio. És que la nau és volant. Ai, espera, que t'obro. Sí. Sí, prou. En aquesta llave. Bueno, ja és molt bé el que hem fet. Home, per ser el primer dia, no? És que fer una missió... és una missió, quasi. Sí, a dintre ja... Aquesta l'hauríem d'apuntar, eh? Fer una party ja és una missió. Ja us veig. Sí? Bueno, ja ens podem enlairar, no? Ui! És... Veieu o no? Sí, home, una mica tort, però sí. És la Cutlass aquesta, no? Sí. Hòstia, Sí. però surts com dolent, tio. M'acaba... Et dispararan, eh? Clar, surt com taronja, ho veieu o no? Sí, clar. Sí, no estic ben vist. Tindries Hòstia. que anar a treure't l'estatus criminal. Voleu que anem cap allà? Us espero fora. Grifos? Grifos? Tenim pilot o...? Però el fet que té molta criminal o només té la ratlleta com tothom? Grifos? Què ha passat? Jo. Espera que surto. Ha sortit del pilot, tio. Que li ha patat. Ah no, està aquí. Ha patat la màquina. Grifos? Aquest que corria cap a fora, qui era? És tots. Hòstia. A mi m'ha tret ja, també. I a mi també. Estic supercontent. Ara Escolta, estem tots a fora. fem una cosa, agafem cadascú nau i anem cap allà, Sí, perquè si no... cap a l'estació, la Carea? Vinga. Què us ha passat quan he marxat patant? Pues al principi estàvem allà sols, fins que ens hem adonat que no hi eres, i hem tret la nau del lloc, amb la qual hem saltat tots. Hem tornat a Port Olisar. Bueno, Doncs vaig entrar sol i m'afegiu al sí. Your ship has been delivered to the following landing pad. sempre i quan hi hagi puesto. O si no, esperem. Sí, no, això és rai. A veure, Grifos, però tu em surts encara a la party, eh? Vull dir que... Ui, que tu la dec tenir reservadíssima. 48 a 50 igualment ja puesto. Hòstia, veus? Em diuen on em deixen la nau i no me'n recordo mai. Ho haig de mirar sempre dues vegades. D02. Jo he de sortir i tornar a entrar perquè m'he quedat com fregit, no sé. Va, que ho aconseguirem. Hòstia, la Cutlass encara apareix, eh? O ja l'has demanada?
No, estic entrant encara. Pues encara me l'assenyala. No, però probablement ara quan... Bueno, si hi és anar-hi, al cap i a la fi. Sí, bueno, jo ara ja he agafat la nau, és igual. Us No, però vull dir, la meva nau puc anar i agafar-la. Sí, sí, sí. Aviam si, Per si, això és si, mia. si te l'han deixat. Hòstia, tu. Buah, bueno, ara el servidor està ple. Quan estigui buit m'hi poso. Vale, jo em sembla que estic entrant. Acabo de sentir un dels sorolls. Sí. Ja està. Vale. Soc dins. Bueno, jo estic a la nau, engegant. On quedem? Quedem a l'estació que hi ha de servei, que hi ha entremig. Sabeu on és o no? Ara mateix no me'n recordo. Bueno, Del nom, vull dir, saps? No. Ah, vale. sí, Sé quina dius, però no me'n recordo. bueno, és buscar-la al mapa. Espera't, ara et dic el nom. Sí, Crec que estic a fer, oi? és el Cry Astro Service 042 o alguna així. Estic a bé, perfecte, estic a bé. Molt bé. A quina Craiastro quedem? Només n'hi ha una, diria. No, n'hi ha una que davant, n'hi ha dues. Sí? La 42, la... Ah, no, espera't, sí, sí, no, vale, l'altre són com a reis, vale. Sí, sí, l'única benzinera, per dir-ho d'alguna manera. Sí, en la Craiastro no. Ara és quan no valen els botons, no? De la nau? No, per sortir fora, em passa com abans, ara. No sé què li passava abans, que no podia sortir. A vegades els botons del joc és com si no arribés, si has de mantenir el botó per un rato perquè el servidor ho pilli. No, però no se m'il·luminava. Això encara és pitjor. Dimúscul, on estàs tu? Que era baixant els meus nivells de criminal, que només em falten 2 ratlletes. Vale. Sí que en tenies. Sí, és que em dedico a matar gent igual. Ai, Vaya. Quina No peça. Escolta, em podries parlar un plan, així puc entrar. bueno, estic al Craiastro, para. Jo també veig dues naus. Buah, Aviam, amb quina vas, Estuts? la Hornet. Aviam, Hornet, ja et tinc. Ja et tinc. Esperem aquí el... Sí, esperem, que jo vaig cap allà. Aviam. Ai, la Cutlass aquesta de qui és? Quina portes tu, Blaucat? Com es diu aquesta? L'Avenger? L'Avenger, vale, Sí. que sí, ja sé que ja et tinc controlat. Però aquesta Cutlass no és nostra? Jo l'acabo de tornar a demanar, o sigui que... No deu ser nostre. Vale. Bueno, de moment està quieteta. No robeu naus, No robeu naus. No, la qüestió és que no ens ataqui. Sí, perquè, bueno, la Cutlass, si no va amb altres persones, no fa gaire perill. Aviam. Bueno, Hòstia, és veritat, ara només em sortia una nau a mi ja, ara que penso això. Ja no sortien les dues. quines Això ho han dues? arreglat també. A mi em sortia la 315p, que era la que tenia, vaig fer l'upgrade, ara ja això sembla que ho han arreglat. Ara no em funciona allò del mapa. Molt bé, tu. No puc fer salts. Què tal? Tenen el botó d'obrir el... Per què no pots obrir el mòbil glaç? A l'F2 se m'engega i s'apaga l'hora. I per l'F1 et va? Tampoc, fa el mateix. Prova l'F3. I si mantens apretat un rato la tecla,
Ja, quan de rato. Que surti i es torni a amagar. No. Què va? Intentaré per aquí, pel... Para la nau, aixeca't de la cadira, torna a sentar-te. Ah, no, que aquesta surt disparat, no? No. Ah, no, això ho vaig fer jo sense voler. Ah, vale. Vaig fer un ejection un dia d'aquests. Que és una bona manera. Sí. Hòstia, i surts a tomar pel cul quan passa això. Bueno, em vaig quedar sense cames. I la feina que tens per tornar a la nau no pots. Sí. Clar, és que no, Aviam. Tornar a l'espai. és que no em deixa ni aixecar-me de la cadira. No, a mi tampoc, Aviam, power off. Apago la nau. Aviam si és que m'està aquí. Tampoc funciona. No No, sap. a mi has tampoc. tirat, Cerve. A mi tampoc em va. Sí, oita, ja va, a mi ja m'ha donat. On heu dit que hem d'anar? A Cry... Creiastro Creiastro, 42. Sí. Us espero per carregar encara. Heu de vindre a treure rangs de criminal o no? No, jo estic No. bé. Estic net. Jo m'haig de treure. Bueno, escolta, no sé si fer un ejection ni que em reculli algú, eh? Estàs per aquí encara? Sí, però jo no tinc puesto. Ah, no tens puesto. Bé, jo... Grifos, tu arribes o què? Sí. Vale, doncs estic aquí, faig un ejection. Tampoc va, molt bé. Estic presoner, tio. Suïcidi no Has funciona. de fer un self-test. Com es fa el suïcidi? Espera, vols que et dispari? L'alt backspace. Dispari. Sí, vols que et destrueixi? Va, Si el dispareu us sereu criminals, vigileu. bueno, però ja anem a això, no? Dic, perquè no us fiqueu en un lloc que us puguin patar el cul. No, estem aquí a la craio, aquesta. El Creiastro. Bueno, què, em dispares o no? On ets? Ah, si vols, sí, mira. Aviam. Hi ha 10 espais als servers. On Mare, que és? m'estic marejant. On estàs? On esteu? On esteu vosaltres? Aviam. Aviam. No et veig ara. Dos. És que m'he estampat contra anarquistes. M'acosto per... Ah, te'n vas? Has rebut un tiro? Ah, què ha sigut? Què? Uah! Què, no em dispares, tio? Mira que et disparo jo, eh? Sou vosaltres, aquests d'aquí davant? No ho sé, que no et va? Estuts. Vale, estan disparant, no? No, a mi no em dispara ningú. Hòstia, doncs li estic disparant amb un altre. No, jo et veig aquí quiet. Vols dir que és que jo no ho veig, potser? I I estàs desincronitzat amb el servidor. Segurament. Estàs amb l'Avengers, sí, no? Sí? Hòstia, va, com es fa allò de suïcidar? L'alt esquerre i el backspace. Un rato Espera. apretat. Vita, era marxa. Clar, perquè m'estaven disparant amb mi. Ah, eres tu? M'estava disparant, doncs. M'has fotut mitjana, és l'Avenger la que has de tirar. És que saps que jo no veig res. Qui t'ha destrossat la nau? Jo sóc super bon company. Sí, sí. Però ja l'has destruït amb l'altre. No, no, és que no... Bueno, entro, al servidor. Bueno, 36, 2... Bueno, entraré. Ara! Ara, Ara què? ara l'he destruït. Quina, l'Avenger? Sí. I ara què? No, ara no tinc nau o què? Ara has de... Agafa... Ara me'n recordo com es marcava. Amb la R. Sí. Però et marca com a enemic. En qui? A tu. Home, clar, a la que dispares... Ara em deu haver... Perquè com que has matat aquí... Jo estic destruït l'altre. Sí. Bueno, vaig a veure si la puc arreglar, perquè aquesta mitja només va per darrere, m'ha desaparegut.
L'Honrat està per aquí? Estic entrant. Ah, jo també. Vols, què estàs agafant nau o què estàs fent? Black screen. Vale. Jo de moment vaig agafant la Reliance, si vols també podem anar junts. Va, com vulguis. Bueno, baixant cap a baix. Aviam. En teoria tindria que estar reparada, però la icona de la nau no es veu pas massa sencera, Aviam, si em veig. Aquesta- Escolta, Aegis Avenger Titan Destroyed. Gràcies. Res. Bueno, però és un claim. No, sí, no... Però... I tingueu en compte una cosa, a la 3.1 quan fas un climb i un expedit te'l cobren ja, Ho sé? Sí. Jo amb les penjades que m'ha fotut el joc m'hi he arruïnat reclamant. Your ship has been delivered to the following landing pad. Part bona és que sempre pots tornar a copiar la compte del PTU. Ah, és veritat. Bueno, però jugar per lo que queda ja fins al 31 d'allò. Bueno, aviam. Heu intentat fer servir el beacon? No, no encara. Sí, tens la nau sencera, Ah, es veu sencera? Vale. Sí, sí. La icona no acaba de... Un rat, com ho tens? Estic dins. On estàs? A l'estructura A, al 01. Espera que no... Hi havia personal aquí a Caré o no? Perquè jo hi vaig anar un dia i hi havia un tio que estava esperant i es veu que li quedaven tots els que entraven. He fotut el cor a 150 un altre cop. Això és el colesterol. El tio que m'han donat no és esportista. Un rat, t'espero aquí a la 00? A la 01, Va, sí, espera, que... Sembla que se m'ha quedat afegit. Joder. Sí, senyor, no? Connexió Èxit total. 3008, merda. De moment m'enlairo, que si no em fotran fora i em quedo per aquí. Sí, bueno, si vols, vés tirant, ja arribaré. O sigui, no puc tancar la porta? Ah, això anava amb un botó, això, vale. Mare meva. Bueno. Mira que si no hagués patat a l'ordinador, el meu, i ahir érem tots, quasi. Bueno. Estàs tu a la Reliance? Sí. Per què? Espera. Estic al... On estàs? Estic a baix teu. Què vols dir baix? Espera que... Acabes de pujar, no? Cap a Sí, dalt. espera que torno a treure... a posar les... Però hauré de demanar pista un altre cop, si no... No, ja surto. Jo estic volant. On estàs? Sembla que m'has fotut amb la Reliance. Què dius, tio? Home! Vaya tio. Mare meva, tio. A veure... Sí, s'ha quedat vegetal. Però, tio, no t'acostis sense avisar. Em veus o no? No? Estàs volant per aquí o què? No et veig. Ja, al costat del pad 0. Home, però jo estic molt amunt, Vols dir que he sigut jo? Que has caigut cap a baix? Ara puja. Ara puja què? Encara esteu allà a Craiastro? Sí, estem per aquí. Jo aniré amb la meva nau, Que ja la tens?
No, però vaig cap allà. Escolta, jo no et veig, eh? Jo Qui? sí, aquí davant. Aquest. Vale. Vols que obri la porta o què? Sí, doncs. A veure, sincer. Aquesta fa poc que... A veure, on estan? Open exterior? Ets tu? El que dispara? Sí, però és que estic amb l'F1. He obert la porta, ara et veig. Ara sí que et veig. Aviam si pots entrar. Va, no, només t'ho dic perquè hi ha un tio per aquí a 1 quilòmetre, Ja estàs a dins? Sí. Vale, agafa seient. Ep. Estàs? Vinga. Ah, vale, ja estàs assegut, vale, perfecte. A veure, va. Anem cap a Crallastro. Espera, que no sé cap on és. Això que estigui per aquí el... Ens disparen. Què dius? A nosaltres? Però no he fet res jo, tio. Però jo sí. I com saben que estàs a... Vale, ja fem el salt i ja està. Han tirat un míssil. Salt. Corre. Estic fent el salt, tio. Segur que està apuntant. Ui, estem aquí. Jo també acabo d'arribar a Crallastro. Ui, sí, et veig que us marca com a... Sí, sí. Sí, som dolents? Bandidos. Bueno, doncs anem cap allà, no? Anem cap als bandidos. On és? A Celin. I Security Port Carea. Aviam... Celin, ok. Celin. Bueno. Pues Setas Destination i aviam... Cap allà, va. Vinga, cap a Abans hi Celin. havia naus. Sí? Heu fet el salt ja o no? Jo l'estic fent. Ja estic saltant ara. No, que entri la Hornet primer. Ara no em disparis, estuts. Vale, i heu dit a... Security Post Carea, Carea. a l'òrbita de Celin. Ui, Hi ha una nau per aquí, no sé qui és. Securities... Jo estic per aquí, eh? Ah, vale. hi ha una nau per aquí fora, Tanto. Ui, allà. A quin salt és? A l'M6? No. No. Busques, amplia el mapa i està al Joder, tio, em va fatal. Sí? Et costa el mapa on siguis fent el Go to My Position i ho veuràs més a prop. Sí, ara... Security, vale, el veig. Jo ja hi estic, Jo també estic per allà. Vale, doncs jo vaig aterrant perquè no es veu que hi Aviam. hagi aquí moviment. Que no I veig per aquí que- fora, qui hi ha aquí fora? Estic Aquest que s'està acostant, qui és? Soc jo. Encara no has entrat a l'anella, no? No, ara hi estic arribant. Vale. Vale, ja us veig. Sí? Què? Que se m'està sobreescalfant el motor. Que fort. El dimúscul, el veig aquí... Per cert, amb qui vaig a dins la nau? Amb el Hardlock. Ah, vale. Bueno, aviam, cap on hem de parar aquí? No fa l'automated aquí? Curiós.
deve ser. Ah, sí, sí, ara. Bueno, jo estic a la 08. Vale, jo estic a... Que s'ha d'anar cap a Celin, no? Sí. I a l'òrbita ja... Pots saltar directe a l'estació aquesta, Va, rebut. Engine off, apago només el motor i deixo els escuts posats, Vale, ja podem. El autolanding era la B, oi? La N mantinguda. Ah, la N mantinguda. Vale, ja estàs amb la pistola, veig, tio. Sí, hem de sortir preparats. Bueno, a veure... Ah, no, que és un botó, és veritat. Estàs a punt, Collons, Ivan, com està això? Que és audiència o què? No, estem aproximant-nos. Espera, que tanco la nau, tio. Sí, tanca. He sortit jo tan panxo i... Ah, que no es vol tancar, tio. Vale. Hardlock, espera, tio. Sí, t'estic cobrint. On estàs? Darrere meu? Ah, Qui ha vingut amb la Constellation? Jo. Ah, vale. Hòstia, tu, com se sortia la U? amb la H. La H, cony, dic. Hòstia, fa temps, Feia tant que no entrava. Estem entrant, Jo estic a la planta de dalt. Vale. Vale, jo ja estic a Celin. Estem a dins ja. Vaja, te diré si no han fet reset des de que l'última vegada vaig jugar, com que no tinc... Només tinc pistola. He anat a parar a la planta 3, tio. Va. Aviam... Bueno, estem a dins, nosaltres, si entreu no dispareu. Per on heu entrat, per cert? Home, per la porta. Per quin? No ho sé. Estàvem a plataforma 08. És que és bastant... Hi ha diferents pisos i... No sabria dir-te per on he entrat, Estic entrant a la sala d'ordinadors, cuidao. Al tanto. Que com que no posa qui sou... Ets tu, no? Aquest Jo estic a la màquina. També entro a la sala. Doncs cobreixo l'altra banda. Vale. Hosti, per destrossar-te la nau m'ha marcat de criminal 1, 2, 3, quasi tot el cercle. Aquest que ha entrat qui és? Jo estic El que té la cara entrant, tapada sóc jo. Vale, ens hem d'anar identificant perquè si no... Hosti, tu, però estaria bé que sortís no el... hi ha gent. Sí, clar, Sí, abans sortíem, però no sé per què ho van treure. Fem de l'equip. Aviam. Hola. Bueno, la votació que ara hi ha a la web és per parlar d'aquestes Bé, coses. qui ha entrat ara? Soc jo. Vale. Ei, hola. Bueno, tu, 5. Vale, jo estic fora ja. Estàs aquí a Carea? Sí, Estem- ara tinc que reflexionar i vaig cap allà. Vale, estem tots a la sala, aquí... Aviam si per casualitat m'han donat... Em van guardar la metralleta aquesta que tenia, no recordo ni quina tenia. No, així no, jo... Clothing weapons. És que tot el que hagis comprat no t'ho mantenen, amb el reset. No, mirava que no fos alguna... Jo suposo que a partir de la 3.3, que em sembla que... No sé si és la 3.2 o la 3.3 que ja afegeixen temes de l'economia, potser ja començaran a mantenir les coses. A la 3.1 pots tirar l'arma i agafar-la d'una altra. Ah, sí, jo vaig deixar l'arma però no la podia agafar. Sí, Sí. sí que
triga això, no? Sí, no, home, depèn de lo criminal que siguis. Clar. Sí, com més rangs tens, Ah, més jo tarda. era full. A un rat, quan entris avisa, que aquí estan tots amb les armes. No cobrim l'esport. O sigui que entri un que no sigui, tinguem un disgust. Què ha disparat? Un piro. Què ha disparat? Jo estava jugant. Quines idees. Amb les armes de punt, aquí hi ha el tiro i... Que soy de gatillo fácil, eh? Sí, sí, Bueno. Crec que ens matarien ràpid, sí, de la manera que fem, De la manera que ens movem, que cadascú va... ningú està controlant res. Va, jo em quedo aquest cantó. Un rat... Qui Quatre. corre per aquí sota? Tenim 4 portes. Jo no, ara surto de la nau, jo no. I el que està allà dalt? Et veig, Abans, a la sala de control hi havia una pantalla que t'indicava quines portes s'obrien, i era guai. Vale, aviam, entro per aquí, aviam on està això. Digues quin landing pad tens, perquè jo estic al 5-6. El que a la 3.1, el tema de l'ordinador aquest a mi no em funcionava, L'han canviat. Han canviat com els menús. I jo vaig venir i sí que em anava. A mi em va funcionar una vegada. Ah, Entro pel landing pad, sí. El 5. El 5. Estic cobrint la 5 jo. 5, Jo 8. també. Tothom la 5, 8? no, jo estic... Jo des de dalt. Qui és aquest? Identifica't. Un rat? No, si està per la 5, jo estic davant de la porta que ve al landing pad 5-6. O sigui que... Ja ha acabat el d'allò o què? Sí, només que ha baixat un quart. Pues has de repetir fins que te'l borri. Cada cop és més ràpid, però... Sou una colla de criminals, Jo ja sóc una persona reformada. Un rat? Estàs aquí o no? Sí, però estic donant voltes per les cames. Aviam, té que haver una porta per entrar per aquí dins. A veure si t'haurem de venir a buscar. Ja em surto fora. a fora no es veu a ningú des de la finestra. A quin pis estàs? Mare meva, quin lagazo. Joder, és que he sortit aquí al costat d'una nau... Quina nau és? Però on vas, tio? Entra cap a dins. Has de trobar una cosa que posa ship deck. Sóc jo. Ok. Jo també entro... Hosti, aquí està super amagat. El ninja. Ara. Vale, he trobat una porta, ara sí. Vale. Que ha entrat? Ladrón. Ja està aquí, ja el tenim. On ets? Aquí al landing pad. Estan disparant? Jo, exterior. Els de dalt sou vosaltres? Sí? Perdona? Jo estic a dalt. Ets tu segur, un rat, el que tinc davant? Sí, cony, estic saltant. Vale. Aneu explicant el que aneu fent i on t'aneu posant, que no doneu. I el que està allà dalt qui és? Estem entrant. Jo sóc el Un rat, Mimus. Vine, un rat, vine, va, no tinguis vergonya, va, vine. Presento els amics. Tindria Són gana... tots, no? Aquí sembla que dispari un. Tots.
Bueno, què? Qui està fent servir la màquina? Jo. Però, tio, quants nivells de criminalitat tenies ja? Jo en Tenia tinc 3. tots i No ara... puc sortir d'aquí. Ah, vull sortir. Deixeu-me sortir. Hòstia, quin... Hola, quina... Se li ha anat la olla. Què estàs a dalt? Jo estic aquí al costat d'algú. Encallat amb el rail. Sí, És la comanda de Sleep. Ai, Hola, com has saltat això? Ostres, Això és el vaulting, que es pot fer en algunes branes. I amb què ho fas? has de Saltant, saltar. mires la brana i saltes. quasi, Vale. ja he sortit. Sortit? Escolta, així baixem les armes. Ara, per fi. Per rato l'havíem baixada. Ja que vingui amb l'arma el matem. Baixem les... Espera, com es fa per baixar? amb la C. Vale, Perfecte. vale, sense armes, va. El que vagi amb armes el matem. Sí, si no les tens a la mà, no sé com ho faràs. Bueno, el treu ràpid. No, no sé. Home, no em matarà 6 de cop, no? O... Bueno. Que bo, com si d'aquests. Aquí no mores d'un tren, no? No, però depèn de l'armadura que portis. Jo vaig Depèn amb una una mica de que l'armadura. dona protecció d'un 20%, vull dir que... Ai, mare meva. Amb el que estem trigant dona temps de que vingui tota la policia a buscar-nos. Ja. S'acabó. Ja has quedat... Estàs net ja o què? No, en queden dos, però Dos bueno, encara? amb dos ja va bé, no? No, que va, perquè no t'emprenyin has de ser net del tot. Els dos últims són més, bastant més ràpids, ja. Perdoneu que m'ha agafat un atac de riure. Ha vingut la meva dona i m'ha dit, però és que no sabeu qui sou o què? Pues més aviat no. Ja que pujo escales per conèixer per reconocimiento. Tindríem que fer en pràctiques a l'Arena Commander. Això de la pàgina no, jo no sé, tio. Sí, a l'Arena Commander hem de fer... Més que res per acostumar-se a treballar en equip i cobrir espais i anar-se explicant com es fan les coses, perquè si no, algun dia prendrem mal. En sèrio. Ara que ens trobem alguns professionals d'aquests, veuràs tu. Sí, aturarem. El que podríem és sempre agafar una peça de l'equipatge característic per saber qui som. Jo suposo que a la llarga es podrà portar alguna de l'organització, eh? Sí, però de moment. Ara hi ha algun cas Sí. especial, raro, Sí, i... algú, Estaria bé. Un uniforme tots igual, o no sé, Sí, podem triar... algú característic que no es vegi molt por ahí, perquè aquesta armadura que portem la porta tothom. No sé. És que tampoc hi ha tanta cosa, no? Ens traiem els pantalons. Bueno, cada estació té la seva pròpia roba. Greenfix hi ha, per exemple, aquella del nombre del desert. Sí, però però n'hi ha molta gent que la porta, no? Sí, però allò, sempre clar, pots fer una combinació rara, en plan el casco del nou del desert i el cos de no sé què. Sí. Podem... Algun dissenyador per aquí? Mira, jo m'he tret els pantalons. No, jo m'estic ficant per aquí ja... Aviam si em moro. Provarà algú. No semblava que hi hagués ningú. Escolta, No. encara anem pel primer? sí, Estic i sentint després- tiros. A on? A on? A quina porta estàs? Estic al deck 2. Deck 2? Sí, al pis de dalt. Un segonet. Ja no ho sé. Oi. Ja... Bueno, trec arma i pujo. Cobreixo la porta. Quan tornis a entrar avisa, que estic aquí. Estic pujant pel deck 2, eh? Mare que el va parir. Que hi ha algú? Ah, no. I què ha passat amb el joc? Estàs al joc o no? Em sentiu? Sí, però Sí. no sé, m'ha fet pantallasso blau. Ai, pantallasso blau. Pantalla negra.
I no veig el joc. Molt bé. No hi ha ningú aquí al deck 2, tio. Ni jo tampoc? De moment no et trobo. No, m'ha xutat. Molt bé, nois, un plaer. Aviam si... No fa... Què va. Ara hi ha espai al servidor, entraràs ràpid. No, ja és tard, ja deixaré ja per avui. Avui ha sigut un èxit. Com a mínim hem fet party, que això és molt. Qui ets? Grifos. Dimo, sí. No, que Entro jo. Ah? Jo, això no soc jo. Va, tornem a baixar que no hi ha ningú, aquí. Bueno, jo... Veus? Surto. Vinga, anem parlant, vale? Vinga. Vinga, Adéu. Vinga, Qui està traient-se la criminalitat ara? és tots. No, en tu ja ens en portem. Tots ho heu de fer o no? Sí, No, jo ja clar. soc... Jo sí, però bueno, suposo que dec ser poc criminal, Segons el Rajoy, tots. Qui és el que està estirat aquí a terra? Jo, Vale. I com t'estires? em va fer. Amb la C? Bueno, és que tinc el teclat avançat. No ho sé com és amb el teclat simple. Com mai dius, em sembla. No és apretant el... Amb el control? No, amb el control. El control s'agenolla, no? Jo em pensava que el teclat... No sé. Quan vas allà als bindings pots triar per reconfigurar les coses i pots dir l'esquema de teclat avançat. Però jo em pensava que no quedava fixat, o sigui que... No veus avançat. Vas a opcions, Key Bindings, Key Bindings. vas a Advanced Control Customization Sí? i a Control Profiles, rodeta cap avall i el penúltim. I el penúltim. I ara no en sabré cap d'allò, no? Canvien algunes tecles, però bueno, tens l'esquema visual i l'esquema visual d'avançat. S'ha d'haver estulat. No sé si fent res, Has de seleccionar... Disc elàstic, això? El representa que tries allò del teclat i et diu on va el ratolí, on va el teclat i ja està després. Vale. I aviam el back. Opcions, key bindings. A mi no em surt avançat, tio. La C... La visual. Si estàs allà a Key Bindings, et surt el dibuixet. On fot advanced, vale. Sí, ara ja estic estirat. Clar, ara m'haig de tornar a prendre els controls. Sí. Està aguantant això 22-23 frames, Està bé. Jo estic a 17, 17? 18. Em marca 26, 24, 23, 24... Jo 23. Sí, no sé. És molt lent aquest ordinador, Quin rang esteu traient? Jo a nivell 3. És que he destruït una nau col·lega. Ja estava a rang 4 quan he estat. I el que té executar persones per darrere l'esquena. Clar, ara si poso l'arma i per treure-la és la C també no. Com la treus? L'H. La. L'H.
de Holster. Vale. Hòstia, tu, que lent que és això, no? Estic per disparar la màquina, Ei, veus la nau? No, Sí, sí. he sentit alguna cosa. Sí, ha arribat una nau. Tens Al tanto, doncs. Va, armes en l'aire. posició. Vaig a mirar pel finestral, saps? On veu la Obrim poni. porta U5. A la U5? Jo estic a la porta U5. No, però La sabem per on ve? No, Jo el sento per la 5-8, A les plataformes d'aterrissatge de la plataforma 1 no Però, veu res. però veniu aquí. a on? A on l'ordinador. Entro jo, Sí, estem aquí. Entro, Vale. Tots a dalt? Ens posem tots a dalt? Sí, millor. Si és segur. Cobrint en creu, Jo agafo la U5, tu agafa la de darrere meu. La porta cobreix la de darrere, el que està davant meu. Hòstia, Però bé, quins, o no? quins nervis, no? Abans, aquesta versió ja no ho sé, però abans, quan algun tio estava fent això criminal, sortien caça-recompenses, en plan missions per anar a caçar el que ho estava fent. Sí. Per això tardava tant, que donés temps que et vinguessin a pelar. Espereu, baixo... Què? Res, no? Escolteu, per quina porta l'heu sentit? Jo l'he sentit per la porta 5-6. S'ha Acabat. Reputació. A qui li toca? Veu el següent rang. A qui li toca? Potser ha vist les naus i ja està Has flipat. dit tu i aquí, sí, aquí a penya. Home, però perquè sonés així, la nau què era? No sé, semblava una nau grossa. Una aurora dopada. Escolta, jo només en veig 4 de nosaltres. Jo estic a dalt. Jo estic a baix. Ara baixo, entro per la porta. Quina? Us podria haver parat per l'esquena tots. Sí, per això, que quan fem operacions d'aquestes ens hem d'aprendre qui cobreix aquí i què cobreix i què, perquè si no... Jo em quedo a aquesta porta. Podríem anar a buscar-lo també. Hem fet un reconeixement per les... Anem en parelles? Hi ha algú que estigui fora? Jo ara estic baixant Que em I- veig un d'esquena. i sortim per la 5-8. Un que Fora està no davant del cartell del BQ. matar. Que està quiet i no fa res. A on? El Pet. Jo entro per una porta ara. Sí, digues quina. No sé quin és ell. Una porta.
volta. Em veieu o no? Ets tu? Estàs davant meu, no? Sí. Doncs per aquí, a l'esquerra, hi ha algú i està quiet. Doncs no, anem a mirar. Potser li ha patat. Doncs serà el davant. Vaig darrere teu. Ets tu? Millor està esperant a que se'n anem. Pobre home, deixeu-lo, també. Tampoc se li ha vingut a la vida. S'està movent. Sóc jo, eh? Ai, que seré jo. Mira que si ens acabem matant els uns als altres. Seria... la pistola hi és? Sóc jo, entro, Sherlock. entro... Hòstia, això dels trajes ho hem de fer però allà, eh? Sí. S'ha acabat lo de la reputació. Ui, A qui li toca? em queden dos, espera. Bueno, ja avisareu. Jo és que no em vol caure perquè tinc 8 FPS i tampoc és plan de... Clar, és que aquí no saps si un de nosaltres és un de nosaltres, no? Clar. Aquí fent tot despistat pots entrar i... Hem de buscar un equipament que ens identifiqui. Bueno, va, que algú s'encarregui d'això. De buscar algú xulo per... Algú que tingui gust. Exacte, algun dissenyador. Dissenyador, perquè si no... Tampoc hi ha molt a combinança. No, però hi ha determinats tatxos que la gent no se'ls posa. Sí, hem de buscar algun així... El més lleig. Com més lleig, més fàcil serà que no n'hi ha ningú se'l posi, no? Sí, sí, està clar. Ens diran los feos. Bueno, Buah, jo no crec que hi hagi ningú, eh? No, no. Això és etern. Perquè les nostres naus encara hi són, no? Bueno, la meva la... sí, d'aquí no sé on. Jo la meva la tinc vista. Haig de fer la volta. Si en trobo una altra persona parada i jo aquí. Bé, passa algú? A on? Devia ser el Dimúscul, no? Suposo que sí. Jo ara estic a fora. A fora, on a fora? Fora de l'espai? Fora, a l'espai. I que hi ha naus? Sí que estic mirant. A part de les nostres, clar. Aquest qui entra? Sóc jo. Vale, net, següent. Qui va? Tu? A mi em queden dos. Dos? Doncs va, treu-te'ls. Vaig. Ja m'escapé, paus, moviglars. No, posat, ja em pensava que havia boguejat tot.
sabeu que aquí hi ha... No sé si amb aquesta versió ho fan, però hi ha ampolles als armaris que et donen pasta. No, aquí no hi eren ja. Ah, vale. Ah, pues no ho sabia. Però et donen pasta com venent-les. No, Hi les havia una agafes i... La idea és que aquesta era l'estació per fer PvP. Així que hi havia una sèrie d'armaris que hi havia coses que les recollies i et donaven diners. Després la gent venia aquí i es matava per aconseguir-ho. Ja. I armes. Des d'aquí fora no veig cap nau, res que es mogui. Pues reto. Millor, més tranquils. Fora armes i... Ep, acabat. Queda un. Tu quants en tens, un rat? Pues no sé, com es mira això? A quantes ratlles tens a dalt? Hi ha com una icona de persona envoltat de ratlles. Vale. Bueno, pues mig cercle, més o menys. 3 nivells. Vaya colla. Sí. I no hem començat a fer res encara. Tot delinqüent. Ens entre nosaltres. Hosti, aquí fora no se sent tant el sorollet de l'ordinador, tu. Hi ha una nau fora que no és de les nostres. És Sí? la que ha vingut? Quina? Deu estar esperant a que marxem. Quina nau és? Vaig a mirar. Veig un Avenger, un Hornet, una Reliant i la Constellation. Bueno, pues són nostres, no? Vinga, llest, una altra. Són totes nostres, llavors. La No meva... sé perquè- que hi hagi alguna nau que no sigui aquestes que La estigui... Constellation a mi em surt i la Reliant també, marcades. La Reliant és la meva. Això, i la Constellation és de... De qui és? Per estuds, no? La Connie és No, una jo meva. he vingut, jo he portat el Hornet. Ah, vale, doncs la Connie no em surt com a amiga. La meva és l'Avenger. Pues totes són nostres, llavors. Sí. Qui ha vingut amb la Connie? No havia vingut el Grifos? Jo. Ah, tu. Dimos. Què és, Dimus o Dimúscul o dir què? Dimúscul, però pots dir Dimus. Dimus. Vale, millor. Curt. Sí, millor. Si hem de cridar... Dimus, Grifos, Blau... Home, Blaucat... És tan llarg, En aquesta emergència. Blau! Sí, com quan vam sortir d'aquí i ens van rebentar, no? Estuts? No es va donar temps. De la nau i rebentat. Primer un i després l'altre. Dic, estuts? Pum! Sí. Com a l'acudit aquell dels tomàquets. Per mi que això devia ser algun bug del joc, perquè aquells míssils devien estar... Quan vam arribar ens atacaven, te'n recordes? Sí, I però... els devien fixar i em sembla que quan aterres llavors l'agressió s'atura. I el tornar a pujar... No ho sé, però va ser immediat. Sí, Des de llavors que deixem les naus engegades i amb els amb els escuts. escuts posats a tope. Hòstia, la meva no tenia les claus posades. Bueno, pues... Pot ser que tornem la bateria. Hòstia, no fotis. No. Vinga, net. Vaig o què? Sí, va, no, ara no vindrà d'una. Pues ara m'hauré acostumat a les tecles aquestes. No sé si canvien gaire. Amb les naus també han canviat, clar. Sí.
El tabulador què és? Ni idea. Amb naus és el turbo. O l'afterburner. I amb naus, per fer el boost, em sembla que és la X. Ui, qui salta? Ja estem... Plàstica. Vinga, cap a les naus? Ja estem? Sí. Ok, doncs vinga. Anem sortint. Jo haig de pujar fins a la 3, planta 3. Jo crec que estava aquesta... Crec que estava aquesta pista. Sí, estava aquí a baix. Jo la tinc a dalt a la 7. Ah, sí, que anaves amb mi, no? Sí. Algú em segueix? Ah, goig. Jo. Aviam que no trobem sorpreses. No, no hi ha ningú per aquí fora. Ah, era una nau. Estàs a dins? Sí, tanca la porta. Ja miro per la càmera. Sí, ja s'ha tancat. Perfecte. Ui, hi ha gent aquí fora, eh? Hi ha pirates. On? Veig tot de marques vermelles. Aviam, engego motor. Marqueu el salt. Que anem a Port Olisar. El que vulgueu. Aviam, que vull posar... Jo primer salto al Coma Ray 472, que queda... A quin, a quin? El Coma Ray 472, perquè saltar directament a Port Olisar està tancat. Estan disparant. Sí, Bueno, s'ha disparat aquí. al tanto, eh? Vinga. Marxem. Estic al Coma Ray. Hòstia, no veig la marca jo del Coma Ray. Ara, cap allà. Salto. Que està parada aquesta Coma Ray. Sí. Si acostem massa és un dia. Vale, ja estic aquí jo. No hi ha moros a la costa, no? Constellation Andromeda? Sí. Qui més tenim? Ens falta On sou? gent, no? Estem al Coma Ray. Quin? El que hem dit, no? El 472? Encara estic per aquí, però bueno, a veure si trobo la nau, perquè no podia sortir. 472. No veig ningú aquí. El 472, no? No. Home, hi ha l'Andròmeda. Sí, veig en Blaucat aquí al meu costat. Doncs jo no veig... Ah, mira, i surt el nom ara sota. Dimúscul posa. Sí, en les naus, sí. Hòstia, no ho havia vist, això. I tu estàs aquí, Stuts? El Coma Ray, sí.
Que no has arribat encara. Ah, que s'ha de costar més o què? Però si estic... Ah, vale, ara sí ho veig. Ah, mira. Ara. Ah, bé. Estuts, sí. Hosti, veure l'Unrat. Qui ens faltava, també. Que estic per aquí i estan fotent tiros a tots de dret. Necessites ajuda o què? No, de moment vaig fent. Has vist passar la nau? Sí. Com mola, Qui era, per això? Tu que estava fent el Quantum Travel. No? No, l'Estuts, no, ha sigut? Sí, era jo. Ah, sí, estava el Quantum Travel. Bueno, on saltarem ara? A Polisar? Què voleu fer? Sí, així agafo jo una nau. Ah, no tenim visibilitat, nois? Hem d'anar a la Craio primer. O a Levski o on vulgueu. O a Gringe. Algú tria una missió i la fem, no? Sí. També. Voleu anar allà al... on teníem pensat, a la Covalex? Vale. És a Deimar, no? Primera. Sí, a Deimar. Al Deimar sí que es pot saltar, directe. La marquem. Vale, ja estic a la nau. Vale, t'esperem aquí al Comarrai. Hi ha algú que està en una nau sense fer res, perquè la Constellation dan 2 torretes. Doncs jo, la veritat. Vols que t'obri i fem... On està l'altra, la Constellation? M'acosto a la Constellation i obro? M'acosto. Obro les comportes, també. Espera, m'acosto, no... No vinc a fer mal, Vale. A veure... Ui! La musiqueta aquesta... Em passen amics aquí. He obert a fora, ja. No em deixa sortir del seient. Què dius? Amb l'H, no? No. Se queda... Tinc presoner o què? Sí. Tens teclat estàndard o l'avançat? No és amb l'H, també, l'avançat? No, Sí, és però alt clar. F. No em surt ni el de l'èxit, tampoc. El TF, no? Que surti el pilot, a veure si sortint el pilot l'altre també surt. A veure... Jo provo amb l'H no surto, és Alt F, no? Sí. Veig l'ascensor el té baixat, No, jo tampoc. Vale, sou vosaltres, no? Escolta, Hem quedat encallats. potser perquè estem en... Espera, que si poso... Potser si poso la... El landing... Ah, no, perquè estàvem en vertical, clar, per això no et deixa. Fes-ho ara. Ara sí. És que aquesta gira tota. Sí, pots? Sí, perfecte. M'espero que hagi sortit, Però on està la Constellation? A costat, ja, quan surtis la veuràs. La deixeu aquí o què? No, jo segueixo amb la Reliant. I la La Connie? La Connie aniran 2. Ah, vale. Que aquí el copilot tampoc pot fer res. Close exterior. Entra per una de les
comportes del costat potser millor. Està tot obert. Bueno, no, m'estic girant, que si et dono... No, està lluny, tu. Vale. Què anava a dir? Ara cap a on tindrem que anar? Cap a Deimar. Val. Aneu-lo... Ara es tanca les Sí, ens esperem. Aneu-lo marcant per això. No, que no tanqui. Sí, és que M'ha no, tancat si un poses braç. hi ha uns airlocks al costat laterals que si t'hi poses davant pots fer servir el botó de fer servir i entra ell sol. Però t'has quedat sense braç? He vist que sortien xisples, però no. El braç amputat, Hòstia, no. però està volant per aquí, no? I és que quan Sí, hem vaig intentat entrar. entrar no li ha agafat el physics grit i no ha pujat a dintre. Ara ha entrat a dintre. Ja està. Ara? Sí, ara s'ha tancat la porta. Sí, ara ho tanco jo des de la... Jo... de dintre. Estic mort, no m'hi fotis. Qui dispara? Estic mort. Qui està disparant ara? Ningú dispara. Jo, tranqui, perdona, jo estava provant. Com que ningú? Ja t'has pogut pujar a la torreta? Sí, perquè m'havia trencat el braç i m'estava sangrant. Ostres. I no es curava. Hòstia. És igual, ara agafo una nau Pas- i vaig cap allà. Sí? Quedem a Deimar. El teniu marcat, Deimar, o què? Sí. Doncs bueno, quan vulgueu fem salt. Bueno, salto, Sí, jo també salto ara. Vale. Ja estic aquí. A veure, Deimar. Ara cap a Covelex, no? Sí, el veieu? En el mapa? Ah, sí, mira. Ui, està a l'altra banda. Com ho fem? Amb les boies de navegació, no? Sí, hem d'anar... Jo vaig per la boia OM6. Exacte. Sí, als Orbits Market. OM6. Sí, però no veig el 6. I el 5, que és el mateix. Joder, veig tots els números menys aquests. Jo vaig al 5, Deixar el planeta i ja està. Ui, aquí tinc aquí el 5. Estic jo. Ara salto. Vale. Ja es veu Covalex? Es veu Covalex des d'aquí ja? No. Hi ha ningú a Covalex. Bueno, Bueno, no, jo us deixaré ja, perquè bueno, m'ha sortit l'error aquest del famós error del mouse, que em surt el punter i no hi ha manera. El punter, apreta l'alta GR. Sí, el faig, però no... sí, a vegades es queda... Ah, vale. Hòstia, a mi encara em diu que no puc. A quin net ja saltar per? L'OM5, després veus l'OM6 i després ja trobes Covalex. He anat del 5 a l'1 i ara al 6. Bueno, un rat. Bueno, ha sigut un plaer, en sèrio. Ens veiem. Vinga. Inicieu. No us mateu entre vosaltres. Intentarà que no. Procurarem.
Bueno, Covalex, vale. Quantum travel engaged. No hi ha ningú? No. Landing gear down. N'hi ha un que el veig vermell, jo. Travel complete. Sí, el Dimus. Dimus que has fet ja. Com que tu no tindràs 4? Què has fet? Que aquell s'ha mort a la meva nau. Ah, esclar. Ah, clar, I em home. consideren criminal quasi de rang màxim, com mola. Ostres. Home, Però sí que fer l'emprima aquesta gent. home, decapitar algú... Bueno, que li has tallat un braç? Bueno, quan ha pujat ha quedat allà una miqueta enganxadet, però Una miqueta, no... l'ha fet sol. Collons, tio, el joc aquest és sensible. Em sembla que en el 3.1 eren menys sensibles amb aquestes coses. Que si està en el teu equip ja t'ho podrien treure aquestes coses. Home, encara pitjor, no? Si està el teu equip. Ja, però I te'l si carregues? és un Friendly Fire d'aquest